El 1998, Neil Gershenfeld, professor al MIT i director del Centre de Bits i Àtoms, va organitzar el curs Com fer quasi qualsevol cosa, on estudiants, alguns sense coneixements en tecnologia, van materialitzar idees, passant-les de bits a àtoms. La sorpresa va ser que els objectes que obtenien solucionaven problemes de la vida quotidiana. A principis del 2000, es va estendre la idea en forma de Fab Labs, i actualment n'hi ha més de 2.100 per tot el món. Els Fab Labs són laboratoris de fabricació digital, posant la maquinària a l'abast del talent local, fomentant la cultura maker, fan divulgació de la innovació tecnològica i científica i obren la possibilitat per fer investigació i innovació tant al món educatiu, empresarial, emprenedor, com a la ciutadania en general. Un Fab Lab es pot pensar com una biblioteca. A una biblioteca hi ha llibres i coneixement escrit que els usuaris poden consultar. A un Fab Lab hi ha maquinària digital i un repositori mundial de projectes obert a tothom. Open Source. Imagina que vols dissenyar un coet, una cadira o una peça d'una màquina per l'empresa. No perdis temps. Igual aquesta peça ja la tens dissenyada a prop de casa, a Boston, a Xangai o a Amsterdam. Te la pots descarregar, modificar, actualitzar i adaptar-la a les teves necessitats. El Fab Lab Terres de l'Ebre està als baixos del Sindicat d'Amposta, un edifici emblemàtic situat al centre neuràlgic de la ciutat, on es treballa pel desenvolupament social i econòmic del territori. A més, estem compromesos amb els 17 objectius de desenvolupament sostenible. Les màquines digitals, electròniques i eines convencionals que trobaràs al Fab Lab t'ajudaran a construir els dissenys en forma de prototips. Fresadores, talladores de vinil, impressores 3D, ulleres de realitat virtual, robots... Però més enllà dels objectes que puguem prototipar, tenen un paper principal les connexions i col·laboracions entre els usuaris. És a dir, el món educatiu, el món empresarial emprenedor, l'administració i la ciutadania, per a que les idees compartides puguin aportar solucions. Intel·ligència col·lectiva. La comunitat Maker té un paper importantíssim en l'ecosistema innovador del Fab Lab. És una comunitat generadora d'idees que es transformen en projectes, molt activa, i la seva filosofia és: per què ho haig de comprar si m'ho puc fabricar jo mateix? Do it yourself. Al Fab Lab, els més petits poden inventar, programar i crear qualsevol cosa. Els més grans, fer realitat les seves idees, i el teixit empresarial emprenedor pot testejar el seu prototip sense fer una gran inversió. Som un centre d'innovació social digital, un laboratori obert on empoderem a la ciutadania en les noves tecnologies, oferim formació especialitzada i ajudem en els processos de creativitat, generació d'idees i validació de prototips. El Fab Lab Terres de l'Ebre és per tothom. Vine i dona forma a les teves idees.